Fa molt i molt de temps, una nit freda d'hivern, uns pastorets feien guàrdia al camp mentre cuidaven les seves ovelles. De sobte va aparèixer un dimoni que volia espantar-los i endur-se les ovelles. Us quedaré sense ovelles, va cridar el dimoni amb veu ferotge. Però els pastorets, que eren valents i espavilats, no es van deixar intimidar. El més gran dels pastorets va dir: si vols endur-te les nostres ovelles, hauràs de superar una prova. El dimoni, orgullós i convençut que era el més fort, va acceptar el repte. Aviam si pots aixecar aquesta pedra gegant, va dir un dels pastorets, assenyalant una roca enorme. El dimoni va intentar aixecar-la amb totes les seves forces, però no va poder. Mentrestant, els pastorets van aprofitar per agafar les ovelles i allunyar-les. Quan el dimoni es va adonar que l'havien enganyat, va quedar tan furiós que va desaparèixer entre fum i foc. Els pastorets van tornar triomfants al poble amb les ovelles i des de llavors van explicar la història de com van vèncer el dimoni amb astúcia i valentia.